Tots hi cabem. L'anella tots ajunta i com més es va obrint, més ample es fa. Com penses o com ets, ningú et pregunta. Tothom et rep com rep un bon germà. Els peus, boixets lleugers, van trenant punta sobre el terrós coixí, sense parar. Catalunya dansant puja i remunta i ho fa braços oberts per abraçar. Tots l'estimem perquè és la dansa nostra i la portem al cor, als ulls, al rostre, com una clara albada d'amistat. Amics, que ara empalpem la meravella, estrenyem fort les mans i oberts com ella, calquem el seu alt símbol d'unitat.